474 o escribe a directe@radioclara.org. Un adiós sin razones. No sé com substituir l'absència del teu cos si en altres no em trobo a mi. No sé com puc renunciar al que em crema tan a dins. Ja saps que jo sóc així. Cada passa fa més mal, cada colp sobre l'asfalt em devina que és final. Caminant sobre metalls no hi ha forma d'avançar, de continuar. Molt bona vesprada, benvingudes i benvinguts al podcast del diari La Veu del País Valencià, del Sénia al Segura, el podcast de La Veu, et saluda. Avui tenia moltíssimes ganes que ens poguereu acompanyar en el programa del dia d'avui, perquè és un programa de persones que estan fent coses, en el que segurament algú podria catalogar fins i tot els marges. Hi ha un nou paradigma audiovisual amb l'arribada del govern PP-Vox a les institucions i sembla que els marges de la comunicació, i no tant el marge, tornen a reobrir espenta. És per això que en aquest episodi número 13 del podcast del diari La Veu, la nostra veu, es fixa en dos projectes audiovisuals que estan arrasant a les xarxes socials. El podcast de Chusma Deluxe i el cantant Quinto. Vinga, endavant. I si sembla bé als convidats, anem a saludar-los ja, perquè ja estem en directe a través del nostre canal de Recorda, diarilaveu.com, i en el canal de YouTube, pròximament també en Spotify i a iVoox. Tenim amb nosaltres el cantant de Pego i nova sensació, com li han catalogat alguns, del pop valencià. Però jo he sentit alguna cosa del nou disc i hi ha més que pop ahí. Quinto, què tal, com estàs? Bona vesprada. Hola, bona vesprada, Josan. Hosti, quina veu, eh? Quina veu per a... Quina veu guarra, quina veu guarra. Que fàstic. Sí que està per fer podcast i no nosaltres, eh? I la meva veueta ahí de duende. El que passa és que nosaltres tampoc estem per a cantar. Nosaltres és que no valen per a... Quinto, fes-ho tu tot. Ja, va. No sé per què avui tenia l'esperança que anava a donar-me temps a fer la realització en directe jo soles, però crec que la velocitat que parleu va ser complicat. José Molins, de Chusma Deluxe, què passa, José? I referent, jo crec que... Nou referent. Nou referent, m'agrada això. Exacte, exacte, lo de nou, tot lo de més que digues, cert. Bueno, i a banda d'això, per a les persones que no coneguen a José Molins, segurament sigui el reporter més intrèpid que hi hagi des del Follonero, segurament, no? I més que el Follonero. Més que el Follonero. Raúl Diego, què tal, com estàs? Què passa? Com va això? Com va la cosa? Escolta, la persona que du les xarxes de Chusma Deluxe... La que... No vull saber res d'aquesta persona. No vull que m'identifiqueu amb ella. Les culpes a un altre. És que... No, les xarxes... Un incís, les xarxes les du Carlos Flores. Ara... Les du Carlos Flores. Sí. És el que ens va fent de termòmetre. És que heu vist que estem en Radio Clara, que és Radio Libertad, i això ràdio, o sigui, el diari La Veu, i heu dit, així no mos censuren. Jo als meus amics els he dit que anava a Radio Maria. Perquè m'ho he confós, m'he equivocat, perdoneu. En el xat de Chusma també ha posat... Ai, veritat, que m'ha posat Radio Maria. José, lo de Radio Maria és weird. Ha sigut sense voler, us ho juro que ha sigut sense voler. Ostres, que bé anem a... Que bé anem a... Maria Raúl. Que bé que anem a passar-ho avui. Vinga, nosaltres anem a repassar la portada del nostre diari. Però a mi no m'has presentat, no? Raúl, bueno... Home, no sé... A José li es menja la polla. Li es menja la polla, el flao, a José. El flao. I a mi no m'has dit ni que sóc referent, no, mira, ni que sóc intrèpid...
Ni que tens una beguarra, ni claro, el futur de pego... Lo de la beguarra ho entenc, però... El pitjor de tot és que ho està dient de veres. Monologuista, guionista de televisió... Sí, sí. I a banda de tot això, bueno, jo crec que una persona... Digues. Sí, va fer el teu punt... No, però el teu punt més àlgid de la teva carrera, el puc dir. Ah. Vas fer de figura en els escacs vivents de Sàvia. Jo he vist la foto i l'he tret per la tele. Figura en els escacs, vivents. Els escacs, sí, vivents. Però es fa de Sàvia tots els anys. Decidies tu no et mous o? No, ja són partides que estan fetes, ah. I nosaltres som marionetes. D'un famós i un campió d'escacs. El mateix que en apunt. Anava a dir-te, a demanar-te disculpes, a presentar-te demanant-te disculpes, perquè a totes les xarxes tens Raúl Diego amb accent i nosaltres t'hem posat, però ara ho canviarem, amb dièresi, si no t'importa. Enté igual. És un accent, però enté igual. Bé. Nosaltres anem a repassar la portada del nostre diari i ara anem amb... Però, Josan, estàs ahí en la peixera, Is, vine a la taula, vine, sí, a la festa. Perquè estàs ahí, jo és que he arribat tard i no sé per què estàs ahí. Estic així perquè si no alguna persona ha de ser home, orquestra, i dur tot el pifostio aquest que tenim així. Has vingut a boicotejar-li el programa. El podcast? No, jo crec que poquet l'esteu boicotejant, poquet de moment. Bueno, vinga, anem a passar amb les portades i ara anem amb un programa que anem a passar-ho molt, molt bé, perquè de tant en tant és molt important el somriure. En la portada del nostre diari, del diari La Veu del País Valencià, avui una notícia rellevant. Dos germans d'alts càrrecs de la Generalitat col·locats en turisme després del nomenament d'Helena Lumbreras com a subsecretària, sotasecretària. Ara el germà de la consellera Camarero ha sigut designat director general de turisme. També... Un 25 d'abril per a plantar cara als retrocessos democràtics de PP i Vox. Sebastià Carratalà és l'autor d'aquesta informació, d'aquesta notícia, que podeu ampliar, com ja hem dit, en el nostre diari. La RAC, és a dir, la Real Acadèmia de la Cultura Valenciana, o ese xiringuito que tenen muntat per desvirtualitzar el valencià, diu que l'arquebisbe Benavent catalanitza els evangelis. Això és el que diu aquesta entitat, una informació també del nostre director Sebastià Carratalà, i en denuncien un augment del 48% d'alertes europees en importacions agrícoles al març. Fins ahir tot. I, per últim, cal recordar que tal dia com avui, és a dir, estem gravant dijous, dia 4 d'abril, tal dia com avui, en 1947, va néixer Isabel Clara Simó Alcoy. Ja podeu parlar. Mos estàvem parlant damunt, eh? És que estàvem dient, afegim acudits a cada titular o no, saps? Podeu fer-ho ara, si voleu, podeu fer-ho ara. Tot bones notícies, eh? Bueno, llevant de l'aniversari d'Isabel Clara Simó. Sí, llevant d'això és el que tenim. Per últim, em queda recordar, abans de passar a parlar amb vosaltres, recordar Germana't al diari laveu.com perquè ens doneu suport i feu possible aquest programa i el nostre diari. Sense les vostres aportacions, les vostres donacions, no seria possible ni un diari de país ni tampoc el nostre podcast. Així que en recorda't a germana't@laveu.com. Dit això, i recordant que podeu participar a través del nostre chat de YouTube, ara sí, anem amb els convidats, que ja veieu que avui estan molt participatius. Quant costa germanar-se? Quant... Des de 12 euros? Al què? A l'any? Al dia. Des de 12 euros a l'any? És que al mes em pareixia car. Sí. Bueno, car per a mi. Que fins a crec que és donació lliure. Però no hi ha límit. Però, bueno, un 12 euro euros, al mes.
Un euro al mes està molt bé per donar, fer suport de Diari de País, no? Sí, tot i haver d'escoltar-nos una volta, que és el preu. Jo, creient la penitència. Com està la pel·lícula avui en dia en els mitjans i com va posar-se... Barat em pareix, eh? Radio Maria, no, Radio Clara. Aneu en compte, perquè si us equivoqueu, estaré donant els diners on no toca. A veure... Jo, de fet, avui m'ha germanat. A més, agermanar-se és molt de Radio Maria, també. Quinto, hauràs de vindre un altre dia. Juntos como hermanos. Sí, no, em puc. Perdó. T'ha baixat el teu? No. No, puc incorporar-me també. L'únic que jo no sóc del mundillo dels podcast, entonces no estic tan... No, però cantem. Però ni sabeu, Quinto, és que mos anules a tots. O sigui, encara que estigui més i fent el tonto, tu fas... I ja entres. A veure, fes-hi, eh? Lo que no em sent és... No, no em sent gens a mi. No sé si estic sonant o no. Si vols canviar... Sí, sí, està sonant de puta mare. Lo que no sent són els cascos, gens. Els canviem. Problemes tècnics. Si hagués arribat a hora. Necessitem més gent que s'agermane. Molins, que arriba tard. És que arriba jo tard, arriba jo tard. Ara, escoltes? Nada. Tampoc. A veure si t'has quedat sort. T'imagines? Algun usuari... Això com a músic, igual. Algun usuari que ens comente per YouTube idees per arreglar-ho. Et puc comentar jo? N'hi ha xat en directe. No sé res de res. No sé si està sonant el micro. Sí, no, sí que està sonant. Sí, està sonant de puta mare. Però així no, el qui no escoltes a Josa no. A mi no m'escoltes. Ah, clar, no escoltes a Josa. Ah, no, és que està movent la boca sense dir res. Porta una hora de Xina, a mi em sembla un poc impertinent, però... Però ell que faig el que vulgui. És de veres o m'esteu vacil·lant? No, ell no escolta. Bueno, però escoltes per els cascos de fora? A veure. Suficient com per al que mos comuniquem. Perfecte. Això era el que volia sentir. Perfecte. No, però és que tu eres este. Espera. Perfecte. Però ara sí. Està ja un poc, però sí, bueno, ens podem apanyar. Parla, Josan. Què tal? Bon dia. Ho tenim. Qui és el que ha vingut a boicotejar el podcast exactament? Ho tenim. Quinto o Mozart? Això se fa abans del programa, eh? Si haver-ho vingut a l'hora. Bueno, podeu veure el tipus d'humor que fa la gent de Xusma de Lux. Anem a començar en Quinto, perquè si no, no el deixareu parlar. Quinto, a veure... Alguns t'han catalogat això com a persona que ha revolucionat el pop al País Valencià, tenint en compte pues, tots els grups o la quantitat de grups que se'ho deixen. Ja sabem, el Diluvi, va fer l'altre dia el concert de comiat ací a València, Zoo... hi ha algun altre grup que se sap però que no es pot dir perquè si no s'enfadarien, però segur que tots tenim aquest grup en el cap. Després hi ha un... Sí que ho sabeu, però no voleu dir-ho. No ho sabe, eh? Jo no vaig a dir-ho. Algú que se ho deixa? Sí, un altre. Va, anem dient grups i tu dius sí. No. I bueno, dins d'aquest panorama... Quinto se retira. Ha vingut a informar. Després de revolucionar el panorama. Dins d'aquest panorama has aparegut tu, una aparició que ja porta en YouTube en un dels teus videoclips en més de 9.000 reproduccions i l'altre més d'11.000 i en Spotify també una quantitat enorme i un bon grapat de reproduccions. Què tal? Com estàs? Jo superbé. M'has fet la pilota mogolló, revolucionant el pop del País Valencià. Porto dos temes i un concert, però bueno, si ja l'hem revolucionat, doncs bueno... Com definiries la teva música? Després faig una... Com definiria la meva música? Sí. Pua, doncs prou loca, si et dic la veritat. Com m'agrada absolutament tota la música, i pensa que no n'hi ha que encasillar-se en res, doncs a mesura que vaig atraient les cançons podràs veure-ho també, però de moment tinc un tema més que té algo de rap i algo de pop, l'altre té guitarretes també, el següent que traureu dic ja, és una baladeta així de plorar. De plorar mogolló. Però és romàntica o és de plorar en plan mort? Romanticona, sí. No, de plorar... Sí. Que fan poques cançons sobre la mort, eh? No, ja. En tens alguna? Sobre la mort? Sí que en tinc una que no parla de la mort. Aleshores no. No, però no parla de la mort, és una tal. Parla de... Es diu en blanc i negre la cançó, vale? I la primera frase que té la cançó és un present en blanc i negre i un passat de fotos a color. I parla sobre... Es pot interpretar en la mort, també. Saps? Estàs tallant-me en una cançó meua? Hòstia. Això, tio, que parla sobre la mort també, però és un concepte que em va ratllar, tio, i parla sobre... Podem viure això, però per molt que demà tornem així no serà igual. Doncs d'això parla la cançó. Ok, bueno, és un tipus de mort. Quinto, ja eres de Pego i fas pop.
No, faig pop, faig molt. Quant de bullying t'han fet els cabrons punkis de Pego? Esteu fent un turma de luxe així, eh? Sí, sí. No m'han fet bullying, tio. No? És que no faig pop com a tal. Ho escoltat, algo meu? Vale. Això és meu. Això que ha sonat. Això que acaba de sonar, que t'ha interromput. L'estribillo este més pop. Això ja és rap. És rap blanet, però és rap. A mi m'agrada, eh? Vull dir, jo sóc pop. No, hombre, calleu-vos un moment i ho escoltem bé. Gràcies. En casa ja ho han escoltat. No, de res, però és que... Y yo me cansa ya de esperarte, pero cuando vens ya no voy a marchar. Voy a marchar. Espera ahí, que desde que no estás dimanes a poder en dormir. Mola. Perfil, tú te estornas más senzill, pero no lo puedo decir. Y está guapo. Está guapo, de lindo, tío. Bueno, también me has contado 10 segundos, pero están chulos. Moltes gracias. A mí vuestros programas me molen también. No, el vostre no, el vostre. Bueno, no he visto uno ya, pero claro. Me ha molat. ¿Quién has visto el del programa? El de Esther y Esteve. Si es veritat, eh. El del Festivern, en serio. Claro, vuelve. Son dos, Esther y Esteve. Són dos programes. Sí. Són dos? Si te'ls has vist dos al final. En el festival, sí, no? Si te'ls has vist seguits, bona senyal. Ah, claro, no. Es van fer junts, però són dos. Vale. Potser no m'he establit... Estem parlant del seu llibre. No, però digues, està molt bé, perquè així jo només em dedico al control tècnic. Digues, Josep. Quinto, dis-nos quines dates tens lliures. Per a... Quines dates tens lliures? Doncs pues tu em dius data, tio, i jo em planto allí. Sabia que no va per això. Que... A veure, i Pego. Què passa amb Pego, tio? A mi me flipa la ¿qué pasa en de Pego? Pues, sou sí. la Euskal Herria del País Valencià, ho sabeu, som no? Som la bombolla de la bombolla de la bombolla de la bombolla de la música del País Valencià. Home, està Pedreguer com a Euskal Herria sou i com a tal. Està Pedreguer, bueno, ja no està la CUP. Ja no està la CUP, però ha tingut repestes de molts anys. Ha tingut ahí, sí. Claro. Sou xicotet. Benimaclet en Xicotet. És Benimaclet, sí, és Benimaclet en Xicotet també. No res, tio, jo trobo que és les condicions del poble, com està una miqueta més aïllat de la resta, ha mantingut més com una essència més pròpia, pot ser en els últims anys, també Pego en l'època n'hi havia molt lloc per estar, els de Pego estan en els de Pego, em referís, no feia falta ajuntar-se en els de fora perquè a Pego n'hi va de tot, també claro. Tot és un poble de 2.000 persones, i jo trobo que aquesta relació intramurs dins del poble va fer pues, això, que la gent ja estava avorrida uns dels altres i van començar a fer música o algo, perquè si no... És... Sí, claro. I molt d'ingredient combatiu, no? Tota la mandanga aquesta que n'hi hagué dels ultres... Sí, bueno, en la meva música no n'hi ha tant d'ingredient combatiu, però... Però ho has viscut. No, sí, ho he viscut. Jo vaig estar el dia que va passar això de... Vas cremar tu el contenidor, ho sabem tots. Sí, bueno... De fet, hi ha unes fotos de Quinto llançant un cóctel molotov. No, però si el voleu incriminar o que siga... La gent ha de saber... Sabeu en qui esteu parlant. La gent ha de saber que això és broma. O no. Oh, clar, no? Que estan escoltant Ràdio Clara, se pensaran que és en sèrio. Però aquí es parla en sèrio tot. Clar. En el podcast del veu... Sí. Aquí està, així ha estat Quico Arabí, eh? Ah, colló. Oh. I Laura Ballester. Poca broma. Poca broma de periodistes, eh? O sigui, jo he estat de sopar en Laura Ballester i més animal que tomo de dos xocs, eh? Que quan està seria, és seria, però quan no... Ara, torno a preguntar-li a Quinto, després anem en Raúl i en José. Quinto, per a tu, on diries que està el teu sostre? És una pregunta molt d'això, però veus sostre, està? Veus en algun moment on t'agradaria arribar, no? Un concert en el Withing, que pareix que ara avui dia això... Concert en el Withing no estaria mal. És el que... Pues sembla no que la plaça tinc... de Pous de València ja queda curta, que ha de ser el Withing de Madrid, però... No, a veure, el sostre. És que tampoc m'ha fet aquesta pregunta mai, si et dic la veritat. On està el meu sostre? Doncs pues no ho sé. Perquè jo trobo que qualsevol persona que es pugui fer alguna cosa en València, el sostre que es pot imaginar és molt relatiu també al moment en què ho fas, no? I ara mateixa estem en, no sé, en els últims 15 anys, el moment on el panorama està més desestructurat que mai i ningú sap el que està fent. De fet, si us fixeu, quants grups han tret cartells de gira? Estem a abril. Pocs, abril de l'any passat havien tret tots, clar, tots, clar. tots. Ningú ha tret cartell de gira. De fet, jo no puc directament, ho dic, no puc treure un cartell de gira perquè tinc 6 o 7 concerts tancats. Depenem tant de les institucions. I ara, altra volta, està Pepe Vox, doncs, pues, bueno, pues, el meu sostre, per mi, ojalà fer 25 concerts este any, saps? I tancar el festivern. Això és el meu sostre a curt plaç. Però va, És un sostre que està molt alt. Entre feix 25 concerts, es poden fer, també. Però Quinto, Sky is the limit, tío. Sky is the limit, claro. ¿Has visto la bombolla esa de Las Vegas, tío? La bombolla esa de... O sea, que va cambiando de... Que esto pantalla. Sky is the limit, el Biggie. O sea, es brutal, tío. Chusma Deluxe, José Molins y Raúl Diego. ¿Quién es el vostre sostre? El meu sostre està fa 8 anys. Jo ja veig el piso, no? Deixar de ser un nou referent algun dia és el teu sostre. El meu sostre...
pues arribar al dia següent. Ja per a una persona que pot ser que escolta el podcast de la veu i no vos arriba a conèixer, encara que la notícia hem posat un podcast... Bueno, anem seria a sentir, estrany, seria anem estrany. A escoltar-vos un poquet, anem a escoltar-vos un poquet, vale? Va, tira-li. Vos sembla? A veure que... Què tal sona el Chusma? Sonarà pitjor que Quinto, perquè nosaltres un fragment és impossible que ens arribi a un... Home, un fragment no, però bueno, un poquet el començament, encara que siga. Timo Roots is in the house. Mira. Chusma Deluxe, 10. Seres tu. Número 10, episodi 10. 10, temporada 1. Entendins! Woo! Chimo, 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 chimo! Això és l'inici del... Això ho has posat per humiliar-nos. No. Això és l'inici del programa que heu fet amb Ximo Puig, que ja porta 1.000 reproduccions a YouTube. Jo tenia l'esperança que no superareu el rècord del podcast de la veu, però ho heu fet. Era evident. I heu dut a Ximo Puig, que és el president de la Generalitat, i li tragueu molts titulars. Crec que ja no ho és. Crec que fa uns... Ex-president, perdó. No, bueno, se'l considera sempre president, però per si n'hi ha algun oient que no està un poc despistat. Ell no ho tenia clar. Ell no ho tenia clar, eh? Ell tenia... Sí, jo tenia la teoria de que no li ho havien contat. Això, on està el vostre sostre? El meu sostre és viure. És a dir, és poder viure del que faig. Jo soc molt conformista en la meva vida, el meu sostre és aquest. Jo ja estic al meu sostre. Mentre continue, puc baixar, evidentment. N'hi ha molts dies, ja n'hi ha mesos sí. I n'hi ha etapes en les que baixi. Però bueno, el meu sostre és viure del que faig. No, però ens està preguntant com a Chusma, no tu com a persona, ja, Raül. No, però Chusma... Com a Chusma... Chusma ja l'hem assolit, era entrevistar a Ximo Puig. Vull dir, quan començàrem, jo crec que les coses que pensàrem de dir... Era fer un programa 3, pot ser, perquè clar, gravàvem 2 el primer dia. I fou arribar al 3. Arribar al 3. I però això són objectius, no són sostres. Claro, és a dir, l'objectiu és arribar al 3, l'objectiu és tal. Però el sostre, entrevistar a Ximo Puig, no? Ara ja anem per avall. No diguem Ximo Puig. Entrevistant a Quinto. Ara tot el que feu després de Ximo Puig. És de... A veure, heu entrevistat al president que ha sigut president del país. O sea, si en un podcast en valencià, que és la llengua del país, però més que dic, entrevistar al president del país... Jo considero... Claro. Home, entrevistar a Charles Manson no estaria mal. Claro. Juan Roig. Sí. Juan Roig estaria guai. Juan Roig també estaria molt guapo. Juan Roig estaria molt guai. És de veres que, literalment, entrevistar a gent de dretes. No varen dir Ximo Puig en la primera reunió en una hermosara que ell, varen dir Mònica Oltra sí. I Toni Cantó. Com a objectius... Toni Cantó seria un somni per a tots. No hem tingut a Mònica, però hem tingut a Ximo, jo què sé, Mònica n'hi ha temps. Sí, ara... Toni Cantó... Té poca feina. Jo crec que és prou més fàcil del Toni que Cantó sembla. També té poca feina. O sigui, podria ser... Mira, Toni Cantó... Toni Cantó podria ser el nostre Sky Select. Però potser l'aposta. Toni Cantó en el feixoc. I sense robo. Escolta, jo vaig dir una cosa. Jo crec que és valent i podria anar, eh? Sí. Quinto, tens alguna pregunta per a Chusma del programa que vas veure, per exemple, d'Ester? No sé si aquest sempre que et pareixen curiositats sí, que te sí, tenen sí, els podcasts. Aprofita, aprofita. Jo tinc una pregunta abans. N'hi ha, com es diu això, que xipets entre Ester i tu, no? Sí, no? La gent mos xipetja molt. Som, ah, sí? Som amics. Veus com m'enteràs? Ah, no sabia. És que no, jo no tal, però m'enteré. De fet, molta gent, a lo millor, dic que a lo millor algú dels dos estat amb una altra persona o alguna cosa, però tu no estàs en Ester? I dic, no estem junts, som col·legues. Et jure que m'ho acabava d'inventar, perquè no tenia ni idea. Pues, en sèrio? Sí, pues, m'ho han preguntat, m'ho han preguntat moltíssimes voltes. Som companys, els dos treballem en la mateixa productora i a part som Primavera molt col·legues. Una abraçada a Àlex Blat. Una abraçada a Àlex Blat des d'ací, però no, són col·legues i ja està. O sigui, vaig veure un vídeo d'Ester que et recomanava en algo de, no sé si, l'Squad. Sí, no, Ester. I et recomanava, jo vaig dir, pues xipets que n'hi ha. I mira, va ser. A mi, a veure, és que ara mateix pop. Que no fa pop, el xic, que ho ha dit ja tres voltes. Però semi-pop, en valencià... Claro, és pop, és que com és que seria pop, no digues res, rap seria la mateixa resposta. De pop en valencià estem nosaltres. És que no té res a veure la música que fas en la que faig jo, tampoc. Però si jo tinguera idea, doncs podria parlar. Per a qui no sap de música, fem lo mateix. Per a qui no fem lo mateix, estaria. Exactament. Teniu una col·laboració, ja encara no ho sabem. Però ha sonat dimecres al principi, no eres tu? Ha sonat dimecres. Clar, perquè estan fent el xic, el xipet tota l'estona. Ha sonat dimecres remix en la Just Woman. Clar que sí. Que és la cançó electrònica que ha fet Ester i està molt guai. T'han interromput, Raül, però tenies una pregunta. Tenies una pregunta, perdó. Vosaltres demanar disculpes. Vosaltres aneu de superpunkis. Aneu o sou superpunkis perquè no vos conec. No sé si aneu o sou. Però en el programa. Quants anys tens? Jo en tinc 24.
A la teua edat ho era. A la meva edat ho eres. Sí. I a la teua edat també ho era. Sí, no? Vosaltres quants teniu? 42. La teva edat al revés. Jo 27. 42 i 27. Que la imatge que dona Xus Mailux és superpunky, bueno, la vostra no, però ja la de Napalmer i Palau també és com, buah, superdirecta, sí, sí que ho són molt més punkis. Sí. Hasta quin punt està estructurat el que feu? No gens. Hasta quin punt veu, en el programa, sí, sí. En Ximo Puig, és el que es veu. Que suposa que és la persona que sí. Més ha imposat quan ha anat allí, no? Claro, ve Ximo Puig, no pots dir-li el que siga, o si tens que fer el xiste, tens que fer-lo bé. Saps? Jo vaig descartar 5 acudits. Claro, a això em referís. Sobre el tema. Sobre el claro. Tema de Ximo Puig. A això em referís. 5 acudits que, de fet, contaré esta nit. Que suposa... Me n'he d'anar més pronte, però... Que entre vosaltres... Per fer-lo, sí. Nit, que entre vosaltres esteu allà. No, realment, com a manera de plantejar-lo, el de Ximo Puig fou com els demés. Vull dir, la preparació fou la mateixa. Nula. Zero. Sí. O sigui, sí que fem un document que solem ser Aina i jo, no? Els que més posem... Però és com a... Ara, o sigui, ja m'està deixant fora. No, però d'info. Sí, que bàsicament sí, són frases de Wikipedia copiades, pegades en una fulla per dir, vale... A veure qui és esta persona. Els, claro, per tindre clar. Els temes són estos. I ja cada perquè un... Ximo Puig encara se'l coneix, però claro. Ve de cadascun que no el coneix ni sa mare. Claro, el dia que vinga Pinto, pues no, la que pega el dia. Has de buscar a mi per Wikipedia a veure què trobes. No, però no es prepara. I no. Jo crec que això és, jo crec que, és, no, que no quedaria malament si ho preparem més, o no? No, perquè està bé la vostra essència. Distint, sí. Sí, però per ser l'essència és roïna. No sé. Igual no. És una conversa que hem de tindre fora d'estos sí. Vídeos. No, però és això, és perquè en el cas de, sí, jo que sí. Sé, entrevistant a Esteve, pues, no es vau tallar gens, a lo millor no. En parlar en ell, perquè a més el coneixeu de fora, ja això és lo millor, però entrevistant a Ximo Puig dius, tio, en pla... Esteve, recordem, per si alguna persona no ho sap, el cantant d'Auxili. D'Auxili. Gràcies. Sí. Sí. I ja, sí que puc dir, Raül, dime si sí, és mentira, crec que els quatre junts hem parlat més temps en programa que fora de programa. Crec no, evidentment. O sea, els quatre... Evidentment. Vale, els vale. Però els quatre, si hem fet 10 programes, hem parlat 10 voltes més dins del programa que fora. Que fora. O sea, vull dir que al final també és un poc el rotllo. És un rotllo molt estrany, perquè no mos coneixem. Estem fent un podcast junts. Jo a voltes he de recordar com es diu el que tinc al costat. Tu sí, perquè a Hostel Connect des de fa més temps i tal. Això, Quinto, això te passa a tu potser en algun artista que en algun moment t'has plantejat o has fet una col·laboració i al final es canta més dins de la cançó del que has parlat fora o no sol ser habitual? No entes la pregunta. Que si en algun moment has cantat en algun cantant sí. O has fet alguna col·labo. Ah, no, vale, ja ho ha pillat. Pensava que dies dins de la cançó de que vaig a fer una col·labo ja vaig a cantar jo més que qui m'ha convidat a fer la col·labo. No, res. No, en la gent que he col·laborat, en la que he pujat a fer algo a l'escenari o algo, de fet, sols no he pujat en tanta gent. En Esther, en Tenda, en la gent de Diaspora i això. Ja has tret tu, Esther. És que la traus tu. Són col·legues meus. Esther a la boca tota l'estona. Esther a la boca. Esther a la boca. O sigui, figuradament. Perquè és la millor. Perquè és la millor. Esteu fent números per que en el cas de que esta gent entre i posa un tòmbola, vosaltres voleu presentar-lo, no? Voleu ser el nou Ximo Rovira, però no el d'abans. És un somni de molins. Això no, que... Això és el Ramon Lluc. Digues, Quinto. Això no. Té 24 anys, no sap qui és. Per acabar una pregunta. La pregunta que m'havies dit, que no res, tio, que en la penya que col·labore, que sóc un fidel partícep, de que si vas a col·laborar en algú, tio, fes-ho en algú que sigues col·lega d'ell i que et mole el que fa, de, no sé, tio, no vaig a posar-me per Instagram. O que pague. Hola, o que pague tio. Molt. O que pague molt, no? Claro. Claro, sí. Però sí, que la gent que m'ajunta són col·legues meus, per fer música. Mm-hmm. Si a nosaltres mos paguen, també mos venem i fem el home, que siga. Veas. Podem ser, de fet, el podcast... Un xusma de looks de dretes? Sí, anava a dir-ho. Podem sí. Ser sí, la veu sí, del govern claro. De Playbox. Que minuesa i vosaltres. Jo he de dir que les preguntes... A mi ja em va passar amb la resistència. Començarem en un canto i acabarem en l'altre. Bueno, és un trauma que té molins, continua, Josep. És veritat. Pots explicar això de la resistència? La resistència, si hi ha alguna persona que no ho sap, és... No és un programa. Que està explicant en ràdio, Clara, el que és la resistència. No, però en el diari La Veu potser sí que s'ha d'explicar. Sí, sí, claro. És el podcast, el podcast no, perdona, el programa de televisió que s'emet en Movistar Zero i és un programa que presenta David Broncano i en el qual... Últimament a les xarxes socials, principalment YouTube, s'ha fet el programa més vist per la gent jove. No sé si ho he vist, ho he dit bé o com el definiries sí, tu, Molins? Sí, sí, últimament ja no sé si ha baixat no. Prou, sí, crec, baixat. Jo estava de coordinador de guió de les dues primeres temporades, perquè ja havia estat fent lo comundó en Ricardo i David,
I doncs, clar, jo vaig fer tot allò, saps? Vull dir, i... Algun missatge que vulguis... No, no. Tu estàs allí. És un tema, sí, sí, m'agrada evitar el tema. Però... Però si traus tu sempre, evitar el tema. O sigui, vale, alguna vegada... M'agrada traure-lo per després dir, no, volia evitar... La resistència és la seu ester. Home, és un programa que... Però a mi sí que m'ha follat la resistència. És un programa que en Movistar va anar Fermín Muguruza i Zo. Sí. S'ha de tindre en compte. Tu alguna bueno, vegada has somiat qui va portar a la resistència? Qui va portar a la resistència? No, la veritat és que no, tio. La veritat és que Bronca no m'acaba del tot, però bueno, la resistència està molt guai. Evidentment, Bronca em cridarà per anar a algun lloc algun dia, diré, per supost, saps? Em referís. Està molt però que no el és programa un... m'agrada. No és un que lloc sí. que tu digues, oh, jo vull que arribaré. No, ni soc consumidor de la resistència, ni és un lloc que jo vaig pensant mai. Però inclús si m'ho crida Pablo Motos, eh? Jo de cap. No sé vosaltres. Jo seria, vamos. Només per poder insultar-lo. Estic tocant-li la porta, eh? És el meu sostre que em cride Pablo Motos. Uau, tia, a mi m'agradaria molt. Teniu un límit? Quin seria el vostre límit de persona que vos convidara a fer algun tipus de cosa i diríeu, mira, per ahir, fins ahir no passa. Jo crec que el diari la veu. José, entendit que sí a tu, aquí no li anem a dir que sí. No ho sé, no ho sé. Pregunte. No, jo no, és... perquè de tot es pot traure humor i de tot es pot traure comèdia. I sobretot, si vols vendre entrades, que jo faig stand-up i faig monòlegs i tal, eixir en un programa d'èxit, t'agrada més o t'agrada menys, suposo que tu passes a probablement tindre més èxit. Aleshores, bueno, de tot es pot traure... I te dona material. Ja, claro, sí que és de veres. Es pot traure molta broma després. Pot ser Quinto sí que se la juga. Saps? Vull dir, no, igual un cantant sí, va a un lloc més. I no ix bé... I perd més que guanya. I però sí, la gent que es dedica a la comèdia és que quan pitjor te isca, millor. O sea. Uh-huh. Quinto. Guai, sí. Quinto. Seria, recontestant a què de tot? A lo que m'has preguntat tu o a lo que m'has preguntat sí. tu? A límit de, Quinto està pensant en Esther. Claro. Es que, no, és que està que... No entén les preguntes. Sí. Està... Esther, diria a este chico se centra en la entrevista. El límit de col·laborar en algú, d'arribar a algun lloc. Sí, puesto. Algun lloc que digues, mira, en esta persona no, o en aquest programa o aquest contingut. El meu límit de musical, de heavy. Que no te vendries. Sí. A què no te vendries? A què no em vendria a fer música... Un meeting de Vox. Que em fer música en castellà, pagant-me'n algun artista despolititzat, jo què sé, saps? Imagina que arriba Taburete i em paga 500.000 euros. Buah, de cap. Fa molta falta, 500.000 euros. A lo millor ho faria per la part de conya, per burlar-me d'ells, saps? És que aquesta és la part guai. Claro. O sea, per a nosaltres... A lo millor ho faria per burlar-me d'ells, però no sé, n'hi ha molts artistes en els que es veig fent música i dic, vosaltres feu música perquè va guanyar un dia diners d'una cançó bona que vau fer i a partir d'ahí voleu seguir guanyant-ne. Però en aquesta gent no, a mi no em mola. Crec que el límit de Quinto seria el nostre somni. Com que coincidís, a lo que ell seria... Bertín Osborne, que ve a Vivers, tio, han canviat, tenia que anar a algun València. Jo vull que entrevistar-lo per a Xusma. Vols un clip opinant sobre això? No, bueno, el que sobre tot el tema... Sobre què et sembla la programació de Vivers, que recordem que enguany no hi ha programació en València. Enguany no hi ha programació en València. Els concerts en València. Els concerts que n'hi hagués en València seran a la Matís, a la República no poden ser perquè la República està presentada ara mateixa, i mos queden rellegats a la Matís, a la Jerusalem i a la 16, que tot el respecte per les sales, visquen les sales. Però no hi ha programació en València de les institucions, i, ni en València, ni la quantitat d'ajuntaments que han caigut arreu del País Valencià i de bolos que es feien i no es faran, és molt dur. I lo que queda. Perquè jo m'ha fet sempre la mateixa pregunta. Des del principi. Per exemple, jo trobo que si la peleara, per exemple, pensem que estem al 2020 encara i està governant Compromís, jo trobo que sí que tindria una xicoteta opció jo de cabre en un concert de Vivers, ¿vale? Perquè, bueno, ha anat gent... Mira, Esther va anar en Vivers, va anar Tenda, que ha fet música en València, també. Ha anat gent que ha fet música en València, que ha arribat a Vivers gràcies a les institucions, que per venda d'entrades, en aquest moment, a lo millor no haurà pogut arribar. I ahí sí que entra la paraula mereixer de si mereix que estar a Vivers o no. Però el que està clar, tio, és que si tu soles et reduïxes a fer concerts xicotets sense expandir el teu públic, és impossible. Entonces, pues bueno, venen anys de lluitar fort per això i de reivindicar la música, pues bueno, que no tot pot ser purpurina i floretes i que n'hi ha que reivindicar espais com a nostres, no? Ja tenim el clip, gràcies. Ja se'n podeu anar. Fixa't com vos hem callat per a que quedara bé, eh? És que sabeu de... M'ha fet gràcia. No, heu dit de broma. Sí que m'agradaria també preguntar una cosa que no vull que se'm quede. Creieu que en algun moment
fins a quin punt, per exemple, no, a nosaltres així el programa, és una cosa que hem parlat alguna vegada en directe, ens costa, i és culpa nostra, eh? No vull derivar la responsabilitat en ningú, que vinguin més dones al programa. Més dones noves referents. Què creieu que es pot fer? No vull clavar-vos en un embolic i opineu a favor o en contra. El que vull és saber què es pot fer per que donar més visibilitat a això i que no passe com ara mateix que som quatre homes ocupant un espai comunicatiu. Home, jo el primer és tocar-los, saps? Vull dir, a veure, n'hi ha de sobre, saps? Vull dir, és telefonar i si no pot una, doncs una altra, clar. Discriminació positiva també, vull dir, clar. Al final també és... Sí, també és moltes vegades en comèdia, si els referents han sigut històricament masculins, perquè la comèdia sempre està més associada als homes en la mesura en què eren els graciosos i no tal, discriminació positiva perquè es comença a haver referents més dels que n'hi ha, femenins, perquè n'hi ha menys. I al final també és una qüestió de que la quantitat de gent que n'hi ha, n'hi ha menys dones, referents almenys en comèdia, per una qüestió històrica. Sí, a veure, la música també i en quasi tots els llocs també per la qüestió de patriarcal i històrica, però jo trobo que bueno, al País Valencià dones que estiguen fent qualsevol cosa en valencià hi ha moltíssimes. Aleshores jo trobo que sí, simplement cridar-les i ja està. A qui convidaríeu a aquest programa? Pues en vez de Quinto, a la novia. Claro. Desde Quinto a Esther. Estaría vingut al programa, va a ser el primer programa. Suposava que havia vingut. És especialista en amadrinar, ¿eh? Sí. Podcast, Esther. Sí. És la de gran. Sí, sí, que és de veres. Claro. Diguem-ho en un nom... Anem a fer això. Ayaz Woman, tio. Vale. Però no, no... Humoristes. Vull del vostre sector i en el teu cas... El meu sector, mira, sí. Jo el deia, jo convidaria a El Gambac. Que, vale. Bueno, ella és dissenyadora gràfica i bueno, ella és artista, ella fa mil coses. Jo la convidaria, perquè és molt guai en tot el que fa ella, i penso que està treballant amb molta gent i que faria un programa de moltíssima qualitat, amb molt de contingut que li molaria molta gent. I està treballant en quasi tots els projectes nous que n'hi ha al País Valencià, incluït en el meu ara, i és una tia que fa de tot. José? Pues de comèdia. Dius, pues a veure, Maria Juan, Maria Zamora, vull dir, tens ahí Sarai Cerro, vull dir, tens ahí un animal a... De gent a la que pots dur. Hi ha alguna persona que siga emergent que tu digues, mira, m'agrada esta persona que està així ara i m'agrada el que fa, o sort diferent? Pues la teva col·lega. Jo de còmiques d'stand-up està Sara Navarro, està Maria Rodríguez, està Gràcia Hernández, de fet solem actuar junts i bueno, són molt bones. És que volia fer autocrítica, perquè... De les més emergents parla, després n'hi ha de sempre, com una Patricia Espejo, una Patricia Sornosa, que pues, són còmiques increïbles. Perfecte, ja hem fet l'autocrítica i ja era... Però així seguim els quatre maromos, Venga! Que era el que tocava. Sempre a Emma Zafón, que és interdisciplinar. Dir, sí. Emma Zafón, som soldats seus. Anirem amb ella a la guerra quan faci falta. Sí. I jo la recomano a tot el món en tots els àmbits. A mi em va caure molt bé, jo no la coneixia. Sí, era una genia. És que la vam entrevistar, Xusma de Lux 5 o 4, un d'aquests. Sí. Vale, perfecte. Ja queda ahí això. Després, també, per un altre costat, vos demanaré opinió sobre el sistema comunicatiu valencià d'ací als pròxims 5 anys. Una puta merda! sé que és una pregunta prou... D'ací a 5 anys darrere tampoc era una gran cosa. sé que és una pregunta densa, però bueno, si voleu podeu respondre, si no, no. Quinto. Bueno, jo trobo que queden comunicadors crítics, no? Vosaltres sou comunicadors crítics i teniu un cert missatge reivindicatiu fins que vos contraten a les províncies. Ara parlarem de les províncies, ara parlarem de les províncies. Clar, doncs és un panorama incert, saps? Perquè sempre és el que portem parlant sempre tots, que quan mana l'esquerra, no? I l'esquerra té, diguem, la tele pública, n'hi ha infinitat de mitjans de dretes on la dreta pot mantindre el discurs, claro. Com així ha passat, dir, en la Mediterrània, els diaris, totes les ràdios pràcticament, saps? I quan
és la dreta la que agafa els mitjans públics. Claro, mira el cas de Mònica Oltra ara. Estava clar, Compromís no. I el PSOE en auge i van poder fer tot ese laufer i clavar-lo en la premsa tots els puestos, claro, governant l'esquerra, el País Valencià. Claro, ho aconseguissin, saps? Claro. Però tu ara, en l'esquerra, què tens? Saps? Si tu, Radio Clara... El podcast del diari La Veu, no volem... Però vull dir, però... és molt poc, perquè la SER no entraria dins de la categoria mitjans d'esquerres... On... Pot ser que té periodistes d'esquerres, no? Clar, vull dir, sí que és el lloc neutro... O crítics, no anem a dir d'esquerres, perquè si hi ha que criticar a l'esquerra, crítics. Clar, un lloc neutre, que te queda? El Levante, la SER, però són espais... Ni algo. Bueno, al Levante preguntaré aquí Kiko Arabia, porque qué tal. No, ya, vais a ir content. Saps, n'hi ha molt poca cosa. Aleshores, nosaltres vam fer xusma per amor a l'arte a canvi de res, d'absolutament res. Bueno, a canvi de res i pagant, inclús, quasi. És a dir... Un poquet, al principi, però arrencar. Vos costa? Heu pogut monetitzar el programa? O... No hem perdut ni guanyat diners, pràcticament. No, ingressos zero. O sea, feu un producte que ara mateix té en un dia, un producte audiovisual, 1.000 reproduccions en un dia només en valencià amb Ximo Puig, i aquesta gent que està fent això... Ingressa zero. Bueno, podríem agermanar-nos, com ha dit ella abans, fer algo d'això, saps? Un crowdfunding i que... Clar. Sí. A veure, sí que és de veres que... Jo l'he fet. Ah, sí? Doncs agermaneu-vos també a Quinto. I què tal el crowdfunding Quinto? Molt bé, no? Superguai, però és que a Pego facis el que facis, la gent apoya. Entonces, no compta. Hem de fer un xusma en Pego. Claro. Però en diners, no en contenidors cremats. En diners, no en contenidors cremats. Venent samarretes, entrades i discos. Tenim un missatge al xat de... Hem d'anar a Pego, eh? Sí. Hem de fer un xusma en Pego, ja ho vas dir un dia. Jo soc de Xàbia, no em pillo tan lluny. Perdoneu, però ens comenten per el xat, diu Manuel Pérez Sepúlveda, diu: José, el mercat vell vigila. No sé a què fa referència, però... Sepúl, el meu veí, claro. Ah, claro. Perfecte. Una abraçada per a d'ell. A tope. Després, una altra pregunteta que tenia per a vosaltres és en el tema de Apunt, que era una reflexió que també em van fer la setmana passada sí, amb Rafa Xambó i amb Antoni. Creieu que al ser avui en dia un espai, les xarxes socials, en el que hi ha més llibertat d'expressió, que no és el temps de Canal 9, eixos elements d'intentar tapar forats per a que no s'escampi la informació com va ser Canal 9, avui és molt més complicat? Com veieu això? Sí, de fet és una de les grans canvis respecte a lo viscut, perquè el primer que penses és, vale, ja ho he viscut, venen 12 anys i me sé de carrera tot el que va passar. No va passar igual precisament per això, perquè ara no se poden quedar impunes les coses, no pots, és impensable que passen certes coses com lo de Vicente Sanz, com lo de mil històries, saps? I això crec que és lo que sembla invers en blanc, que la tornen a tancar. Però és possible que els interessi zero. Ara n'hi ha dos escenaris. Que la dreta diga, hòstia, esta tele, si no funciona, no me servís, vaig a fer la que funcione, vaig a clavar pasta, això funcionarà, farem un altre canal nou. Utilitzar-la una miqueta. Però n'hi haurà, feina, marxa i podré manipular. O deixar-la morir. Com jo crec que han vist que és prou difícil ressuscitar-la i que no la necessiten, perquè sense tindre-la, el que tu dius, s'han carregat a Mònica Oltra. Està cert punt, eh? Sense han guanyat sense l'actitud de la gent de punt durant les mascletades de València. M'ho va comentar un col·lega que és periodista, perquè no estic tan pendent d'aquestes coses. L'actitud dels periodistes, de molts dels periodistes de punt, no vull dir noms tampoc, és superpròxima al govern actual. Superpròxima, no fa cap... És supersimpàtica, superagradable, tot, i és com... No, però bueno, això són coses que també te toca fer. Jo no ho entenc, en la seva feina, però em referís que... Recordem, per cert, si no ho sabeu, Quinto és sociòleg. Sí, soc sociòleg. I jo recordo... I no treballo d'això, com podeu veure, també. Així on el veieu, sap del que parla. O sigui, no és una persona qualsevol... Jo tinc un reportatge amb Maria José Català en l'Albufera, els dos en una barqueta remant, com si fos una cita romàntica. Això m'ho jo coses, tio. Això ho varen fer en assumptes, vull dir, i era en l'època de on en Apunt se podia fer crítica política. No volíem dir noms. José Molins s'ha pujat en una barqueta amb Maria José Català perquè sabia lo que venia. Sí, però si hi ha un periodista
perquè el que tu fas moltes vegades és més periodisme, encara que siga la rialla, José, sí, que molt d'altres periodistes. Està ahí en mig i mig. Sí. Si hi ha un periodista que ha fet, en molts casos, preguntes incòmodes en algun moment a polítics, al País Valencià i en Apunt, ha sigut tu. Gràcies, José. No, a veure, és que és així, no? Els 10 euros que t'he pagat estan ben invertits. És que moltes vegades... No, sí, i vull dir, jo vaig cavar la meva pròpia tumba, vull dir, perquè jo li feia a Toni Cantó i a la Català, els traslladava d'amics, igual que a Mònica i a Ximo, i li donava canyassos. Què passa? Que també li donava canyassos a Mònica, a Ximo i a tots, i jo sé que això no agrada. Que perquè li donava massa canya a vegades al propi PSOE. Claro, però... I això no va fer gràcia. Però dius, ja, però és que si no, estem en el Canal 9, saps? Si no ho fem. En el Canal 9 oposat. Clar. Uh-huh. Raül? Quina era la pregunta? Estava jo ara estava pensant en la meva pròpia Esther. que si penses que Esther i Quinto esta nit... El panorama... No torna. Bueno, jo és que no vaig conèixer Canal... Vull dir, no vaig conèixer des de dins Canal 9. Jo ja em vaig incorporar quan era a punt a l'ecosistema i a veure, en certa mesura és veritat que comunicativament al mitjà, bueno, ja s'ha anunciat la llei que vindrà, etc. i pues, segurament seran passes enrere. Tampoc era el paradigma comunicatiu de l'esquerra, crec jo, simplement, bueno, estava una miqueta a punt, que ni punxa ni talla, tampoc el no tindrem massa audiència fa que que tampoc puga arribar molt a la gent o que a la gent pues, li puga semblar que el que passa en Apunt siga significatiu. Però bueno, de cara a feina, sobretot, que al final crec que és lo important per al sector i per a la gent que està treballant de guió i tal, a no ser que la deixen morir molt, seguiran fent falta guionistes, seguiran fent falta persones que isquen en pantalla i segurament hagin de tragar més, hagin de tragar menys. Jo espero que la deixen morir poquet i que almenys haja feina. Si no n'hi ha un espai comunicatiu potent que no té molta pinta, pues que tinguin feina les persones que treballen en Apunt. Entre les que quals, no se mueran las personas. Entre les quals, Minclock. Quinto, quin de totes les... eres una persona al final que això ho hem dit, que té ull crític a banda de fer música... Que moltes vegades... I que acaba la carrera fa poc. O sigui, ho té recent ahir. Fa dos anys. Però això ho té ahir en el cap. De tot el que estàs veient a la societat valenciana, què és el que més et preocupa? De tot el que estic veient... Sí, una cosa que digues, mira... no em preocupa per moltes coses. Els mitjans, la llengua... L'última història d'Esther. Jo penso... El que més em preocupa, tant en comunicació com en, bueno, com en música, com en xarxes, com en el que siga... Bueno, en xarxes una miqueta menys, perquè n'hi ha gent jove molt potent, però no n'hi ha relleu. No n'hi ha relleu, jo m'apare a pensar-ho. De fet, una cosa en les que em vaig fixar, per exemple, i que és molt significativa també, perquè, bueno, encara que... independentment de que jo o Esther no estiguem fent cançons que siguen com La gossa sorda antes de Casalla contra Espanya, qui m'està escoltant a mi, jo sé de quin pensar-te, en referir, si no, no escolta música en valencià perquè seguís estant molt en Casalla, no del tot ja, perquè n'hi ha molta gent en Pulsera d'Espanya que pot escoltar a Zou a la Fumiga pel simple fet de que tenen 10 milions de visites, però que no n'hi ha relleu. Jo tinc un amic que vota al PP, no diré nom, que li agrada molt Obrint Pas. No, me pot agradar Obrint Pas, et pot agradar la dolçaina, però no pots votar al PP i estar d'acord en les lletres. I estar d'acord en les lletres del Xavi, saps? Però, en canvi, si les teves lletres no són reivindicatives i les de tants altres, i això també és algo guai que existís i tot, també m'agradaria que el valencià no fora una barrera i que fora... Jo he estat fent lletres reivindicatives i m'he avorrit de fer lletres reivindicatives, perquè a part de... No sé, saps? No em sentia identificat, tampoc. Creativament, cadascú posa la lupa on vol. Veieu si li he tret un temarro en una cançó cagant-se en tot això que estem parlant ara. Però que, bueno, que el que més em preocupa, la gent jove, i jove parle de... Quan jo tenia 15, 16, 17 anys, també estava flipant en colors, era un moviment social, la gossa i Obrint Pas i tal, no sé què. Sí. Però la gent no està escoltant el públic fort de tots els artistes emergents que n'hi ha. Són gent de 24 a 28, no de 16 a 24. Yeah. I això ho he mirat jo en altres artistes i ho he preguntat per curiositat, perquè em va ratllar molt en que això. No arriba la gent jove. La música. I el meu TFG també sobre la música en valencià, tot en este tipus, sobre l'audiència de la música en valencià, i no arriba, no passa la barrera. I això per què? Això per què passa? Perquè saps, no? Jo trobo que és un tema de, ja, de polarització a travolta com tot en la societat. Okay. De que la gent jove ve més polaritzada cap a l'altre costat. Sí.
I... Pense, en els últims bueno, anys. Bueno, és el que sembla, no? Però barra mala és també. Tu que eres sociòleg. Però no, estos 8... No està de moda. Claro, estos últims 8 anys de Botànic, de bonança, diguem, d'esquerres, sí, de comoditat, pot ser lo rebel... Sí, o però qui ha canalitzat la rebel·lia també és tot super happy, tot, ha sigut el que te vote xapot, claro. I a lo millor entre jo i que la gent es és que no vull, caure, no vull caure en el bàsic de dir, és que els xiquillos de 16 anys són de Vox. No, això és mentira i això és una generalització que no es pot fer. No, clar, clar. Però sí, pense però que... hi ha tendències i n'hi ha modes. I també és el que n'hi ha, saps? Perquè encara que si tinguem un govern d'esquerres, per exemple, Mònica Travolta, llavors el que passa en un govern d'esquerres, a part és un govern d'esquerres de cafè per a tots. I mentre el cafè per a tot, tot superguai, tot superhappy, no anem a clavar-nos en disputes i no anem a fer política de veritat. Arriba a la dreta i diu que feu vosaltres així 8 anys que ho ha estat fent. En nom de Déu, un discurs molt semblant que no m'he entrevistat. Vos posa un carril més a Colón i en castellà i canvia les senyals de l'autopista i ho posa en castellà. Pues... Bueno. Hem despolititzat la societat, creus tu, el Botànic? Jo penso que una miqueta sí, eh? Sí. Jo penso que una miqueta sí que s'ha fugit de parlar d'un discurs de base o de... Sí, jo penso que s'han fet moltes coses. D'evitar la confrontació ideològica, no? I vendre èxits. Han volgut passar la barrera de la batalla de València. Ser més transversals, claro, tal... No? I han volgut més anar directes a fer política més general, no? De canviar certes coses, de canviar lleis, han fet moltes coses guais com llevar més barracons i tot. Poca batalla ideològica. Però no s'han barallat gens. Jo en aquest discurs estic d'acord, però també és de veure que el món ara mateix és tan estúpid i absurd com que si Ximo Puig haguera fet les eleccions 2 mesos després, haguera guanyat. Pot ser, les eleccions. Les haguera guanyat. Sí, que són per 2 escons, no? Per poc, però vull dir, perquè era el moment de que li ha fugit de Pedro Sánchez, Pedro Sánchez... Claro, pot ser. Les autonòmiques la gent votar contra Pedro Sánchez i el cabró en una setmana li pega la volta a tot. En el perro, saps? En el meme, se'n va a Ana Rosa, li pega una palissa, tal. I li tira la volta a tot i de sobte ja torna a molar. I ja la gent que estava con Calla i Amaga... I pues, sí, també s'assusten de veure el que ha passat en autonòmiques, no? I claro, bueno, també té una reacció, això. Però vull dir que a vegades està tot com molt equilibrat, molt nivellat, molt pendent d'un fil i està tan polaritzat tot que una tonteria d'una... Un meme o qualsevol cosa que sigui capaç de ficar de moda en xarxes. Espanya, eh? En el mes que toca... Claro. Perquè el Botànic cau per la frase que te vote xapote. Sí. Que no és ni d'ací, o sea, però l'adapten així i cau. I Pedro guanya per el meme del perro Sánchez. Sí, bueno, sí, és una anàlisi, sí, sí. És una anàlisi, també. Que pot ser mentira, Entre, claro, entre gent jove... El sociòleg eres tu, Quinto. Entre gent jove, lo millor sí, en referís en tota la gent de xarxes, sí, però nosaltres infravalorem molt un fet. N'hi ha molta gent més major que jove. Exacte. És una piràmide de població de la Xina, és lo que vull dir. No, que està molt bé el que ha dit. Infravalorem molt. És veritat que estem en Radio Clares, esperava un discurs, ara millor. Una anàlisi de les seccions, que no fora a través d'un meme, però vinga, vale, acceptem meme, acceptem meme. Però posant-me en plan sociòleg, saps? Analitzant el discurs de la gent jove, no importa. No, però al mateix temps som nosaltres. Som nosaltres que estem en xarxes 24-7 constantment ahí. I entonces generalitza que un discurs de penya de 30 hasta 40 anys, ho comprem, que és la que està dominant en xarxes ja per influencers, són els que tenen el discurs potent. No, no, a Espanya n'hi ha molta més gent de 60 anys que de 25. Moltíssima més. Ho sent molt. Ens ha posat música perquè m'ho està llenant. Jo me n'he d'anar. Tu n'hi anaves a mitja. Jo me n'anava a mitja. Sí, però ve... El Tocha. Oh, són 53. Qui ve, qui ve? El Tocha. Qui és ese? Javi, el Tocha. No sé qui és. El següent programa de Ràdio Clara. Té el nas molt gran. No sé. Me vaig a picar-me ahí. El Tocha es dirà per algo. O és això o és pel piu. O sigui, una de dos... El primer que m'agradaria dir és, bueno, no hem dit que a les províncies van catalogar a Chusma Deluxe com a podcast indígena. He de dir indígena. Una cosa. I en això acabem, eh? Que no si és no... les províncies, és Levante. No està clar, jo pensava que era Levante. És Levante, és Levante. Però, és Levante? No va ser les províncies? S'ha fet del tot el bulo en les províncies, jo m'he callat perquè dic, m'agrada que creixi així, però això és un vaivén de Levante. Claro, claro. Jo és que vaig veure la tipografia, com la... això era de Levante. És Levante, és contra un nom de Déu que no sabem d'on i semblava de Levante. Però igual que te levas una para las masas, no ho digui Carlos Flores. Digue un friqui contestant a lo de Carlos Flores. Però... Sí, sí. Però bueno, ara pues, ja, pues mira, ja ho hem dit. Pues mira, ara ho canviaré de la notícia perquè vam dir això. El Levante. Indígenas. José Molins. José.
Moltes gràcies per vindre i llarga vida a Chusma Deluxe. Hem de riure'ns de tot i d'ací el que queda crec que és molt necessari. Moltes gràcies. Molt bé, José, gràcies per convidar-nos i llarga vida al... Com era? Radio Maria. Radio Maria. El diari La Voz. La Voz de Radio Maria. Raúl Diego, disculpa per no haver-te presentat com toca. Que va. I moltes gràcies per haver vingut fins ací. Espero que ho gaudit. Tu sabràs. Gràcies a tu per convidar-nos. Quinto. Josan. T'escoltem. M'escolteu? Ara? Okay. Despedim-me o la meva música? és la típica de t'escoltem i tanque. No, que escoltem la teua música. He d'entrar al cotxe. Escoltem, sí, escolteu la meva música, perfa. De moment tinc dos cançons. Però... Tenís ja veu per no escoltar-los. Sí. De moment he tret dos cançons, però ve l'EP sencer ara, el trauré ja pronte, em vaig estar ja fora del tot. Sí. Ja que he arribat tard, m'ha esperat a traure-ho tard del tot. O sea, este tío... Acabes de traure la primícia al final del programa. 24 anys i dos cançons i ja té més followers que jo. Bueno, moltes gràcies a ells. Nosaltres continuem així al podcast del diari La Veu amb la secció del nostre cap de redacció, que és ni menys ni menys que Sebastià Carratalà amb La Veu dels Llibres. Endavant, Sebastià. Ofereix dues converses sobre la mort amb la poeta i traductora Nora Albert. Hola. Dissabte, a La Veu dels Llibres, la revista d'informació i crítica literària de Diari La Veu, publiquem una entrevista de Pau Sanchís al novel·lista italià Henry De Luca, de qui Bromera acaba de publicar Les regles del Mikado. A més, Bernat Joan ens ofereix dues converses sobre la mort amb la poeta i traductora Nora Albert, nom de ploma d'Helena Alvarado, que tots dos van mantindre abans que ella faltara a finals del 2023, als 75 anys, a causa d'un càncer. Per part seua, Daniel Grau ressenya Contes i narracions, de Sant Vicent Ferrer, una sèrie de textos editats i adaptats per Ferran García Oliver, catedràtic d'Història Medieval de la Universitat de València. En aquest número, Manuel Lillo recomana El silenci que heu de témer, de Francesc Ribera, Titot, el cantant del grup Brahms, una novel·la que es desenvolupa amb la memòria de la Germania mallorquina un segle després d'aquell episodi armat com a eix central de la trama. D'altra banda, Francesc Gisbert aconsella No sé qui sóc, de Sònia Guillén, una novel·la juvenil d'intriga que planteja un misteri ja a les primeres pàgines. Finalment, aquesta setmana també podem saber quins són els més venuts a llibres Ramon Llull, a Palma. I nosaltres acabem el podcast del diari La Veu, del Sénia al Segura, el podcast del diari La Veu et saluda. Vos quedeu amb la programació habitual de Ràdio Clara. Moltes gràcies, una abraçada molt forta. Vinga, ens veiem i principalment als carrers. No sé com substituir l'absència del teu cos si en altres no em trobo a mi. No sé com puc renunciar el que em crema tan a dins, ja saps que jo sóc així. Cada passa fa més mal, cada colp sobre l'asfalt, endevina que és final. L'aplicació de Ràdio Clara i porta Ràdio Clara al teu telèfon mòbil.